L'activisme per li van demanar que mos rebés perquè volem que expressar-li aquesta opinió de que l'Església fa actes polítics i després se queixa del que, del que està passant. Nosaltres respectem la llibertat religiosa, però ells el que han de respectar és les altres llibertats que no respecten. I que l'Església, cada vegada que governa l'esquerra, el que fan és manifestar-se en contra de coses estranyíssimes, com coses que nosaltres considerem absolutament normals, com la llei de l'avort, com el divorci, com el matrimoni homosexual, i en canvi ells no es queixen mai quan la gent passa gana, quan la llei de reforma laboral o la misèria que viu la immensa majoria de la població. Avui hem vingut a l'arquebisbat per entregar les apostasies que ens han fet arribar a diferents persones, perquè hem considerat que aprofitant doncs, tot aquest macroacte de les beatificacions dels màrtirs d'Espanya, doncs, una bona eina que tenien per conscienciar la població del paper real de l'Església colpista, doncs, era convidar la gent a que donés un pas de rebuig, un pas material que consistís doncs, en apostatar. I al llarg d'aquestes dues setmanes hem estat recollint apostasies de diverses persones i bueno, hem decidit que, ja que altres companys ens havien convocat avui una concentració a les 7 i esperaven que l'arquebisbe al revés, doncs hem pensat que bueno, fem-ho coincidir, així també sumem, ens empleguem més gent aquí davant. Ja li hem fet entrega de tot el llistat, li hem fet entrega del manifest i de la carta. Li hem explicat el contingut i ha dit que s'ho llegirà molt atentament, que en cap moment es pensaven que li sap molt greu, que això, que fer aquest acte hagués molestat. Han de reflexionar molt. Que ho pregunti, que ho pregunti, vas de fer una altra vegada. Li hem dit que li doni molts records al Rouco Varela i que li digui que faci el favor de no ser tan fatxa, d'anar contra les dones, d'anar contra els drets democràtics, d'anar contra els drets nacionals, i que també es faci mirar lo de la COPE i lo de la TC. I bueno, cadascú ho ha anat explicant una mica, de les víctimes de la repressió, també li hem explicat alguns detalls, no? I ell, dale, que aquestes màrtirs són de la fe. I els hem dit que eren polítics i per culpa d'ells que van donar suport a un cop d'estat i doncs mira, que es van situar al bando enemic i aquest és el tema. I que el tema dels 40 anys i tot això, de suport a la repressió, doncs que també s'ho facin mirar.